dam un fort aplaudiment perquè ell no és aquí, però seu espírit és aquí. I llavors tanca s'acta. En Martí, que consti que antes havia dit que diries campionats d'Eivissa, de Mallorca, de pilota i de més, però no sé si la gent voldrà quedar-se o no, perquè la gent se vol aixecar. Anem a veure. Xisco, endavant. Molt bé. Diu així. Estimats amics tots, malauradament, per motiu d'un viatge, no puc estar aquí avui amb vosaltres, però hi estic de pensament. És cert que el dinar i les actuacions complementàries seran un èxit, gràcies a la molt bona feina d'en Pep Ribas i la seva directiva. Enhorabona. El que me sap més greu és no poder estar present en el lliurament a l'amic Martí Pons, de l'escut d'or de la Federació. Fa ja molts anys quasi no hi havia tir de fona a Menorca. Un dia, l'enyorat Miquel Llebrés se n'havia d'anar a Menorca per feina i me va dir: «Mateu, què vols que te dugui de Menorca?» La contestació habitual era un formatge, però mig en broma, mig seriosament, li vaig dir: «Me pots dur un delegat federatiu?» Ell va somriure i me va dir: «El tindràs». I va complir la seva paraula. Poc temps després teníem un delegat, en Martí, que va reviscolar el tir de fona a Menorca, va començar a entrenar gent, va formar un equip que ja no va aturar de participar en les competicions balears, va organitzar campionats i jornades de la Lliga Balear i, a més, va escriure un llibre fantàstic sobre el tir de fona, el primer llibre tècnic i, de moment, l'únic que s'ha escrit. En Martí és ja un referent a la història del tir de fona. Els recents èxits dels foners menorquins són conseqüència de la feina d'en Martí i dels que han continuat la seva feina, especialment en Lluís Pons i na Maria Caimaris. Per tant, crec que és molt merescut el guardó que avui rebrà per part de la Federació, que estava en deute amb en Martí. Enhorabona i gràcies, Martí. Rep una forta abraçada del teu amic Mateu Canyelles Roca. Com ha dit en Xisco, sí, va ser una casualitat, vaig conèixer amb en Miquel, avui veig que anant a Aina, també ens van conèixer aquells dies que van venir a Mercadal. Bé, també ho ha dit en Xisco, que si avui he rebut això és gràcies al CIM, jo vaig fer coses, però perquè hi ha hagut unes persones que ho han continuat. Estic molt content, vull dir, cada vegada, bueno, per circumstàncies familiars i laborals, durant uns anys he estat molt desconnectat d'estir de fona, però si més no he intentat diaris, darrerament en WhatsApp, estar al tanto del que fan. I sí, la veritat és que cada vegada que un d'ells ha tingut un èxit, dins jo l'he celebrat com si l'hagués tingut jo. I si avui he rebut això és gràcies a que ells han continuat aquesta feina, no l'han deixada de caure, veig que continua. Com ha dit en Pep, fa un moment el guany l'han nomenat el millor club de les Illes. No sé, l'únic que puc dir, ho hauria de resumir en dues paraules, i és moltes gràcies. Però no pagaré aquí, eh?